I tu què preferiries? Quatre minutets, ja el Carles ens està repartint menjar, per favor, Oh, quina bona olor. 4 minutets, una mica menys, i arribarem a 2:45 de la nit. Croquetes, per favor. Cal Temerari, Són gràcies. croquetots de Cal Temerari, molt grans. Mira, se li veu, no sé si es veuen per les càmeres, però se li veu si les mireu. De fet, se sent el paper de plata per les ràdios, també, si voleu. Ara és el moment del què preferiries, però avui no us hem plantejat dicotomia, no us hem plantejat dues opcions, no, Àlex? No hi ha dicotomia, és una opció que és fer-se amb unes bambes. Mira. Llavors, jo us pregunto, he preguntat als oients i us ho pregunto a vosaltres, com faig amb el que preferiries, per què us mereixeríeu unes bambes? Per fer un... És a dir, heu de fer el joc hipotètic de... Vosaltres ja les teniu, però heu de fer el joc hipotètic de... Per què us mereixeu unes bambes com aquestes magnífiques, espardenyes que tenim aquí? Múnich, sí. Múnich, per què? Per què en concret Múnich o per què unes bambes en general? Bueno, Múnich en concret. Pensa que les bambes Múnich no tenen res a veure amb la resta de bambes. Oi que bambes només es diu aquí, a Catalunya? Que allà es diuen... Deportives. Deportives? Zapatilles. Perquè era una marca, bambes, oi? Sí. A Lleida són Quets. Això és història. Sí, això és veritat. Però és que Lleida no té audiència. Diré una cosa. Hi havia gent que deia tenis, els tenis. Unes tenis. A mi no em Això ho diuen sentiu, a no? Sud-amèrica, ho diuen. Sí? Sí. Vale, és que ho he dit fa 3 segons. Però t'ignorem. Però és que si et baixes tu Hi ha un sol al vidre micro... entremig. Vale. Si algú, pues ja me'n vaig, A Sud-amèrica diuen tenis, encara. No sé si és el que havies dit o no. No, bueno, és igual, no em feu gaire cas, tampoc. Jo crec que a parts d'Espanya també diuen tenis. Les tenis. Les tenis. O la tenis. No les tenis. Claro que las tenis. Oh, Si les ganes... per fer un programa ens mereixem unes bambes, Múnich. És la resposta. Sobretot que no es veuen. Per fer un programa te les Còmode. mereixes, clar. Sobretot perquè no es veuen, perquè no estàs quiet, perquè podries anar descalç, podries fer un programa descalç, però te les mereixes. Per fer un programa assegut, doncs, més còmode. Bé, Martí González, per què? Per l'operació biquini, no? Que s'ha de començar ara, es veu. Sí. Això És molt d'hora, Pots arribar No, per això, a ser tan biquini que haver de passar 2 vegades per fer ombra, Per això, però tothom ho diu, no? S'ha de començar ara, al novembre-desembre, no? La gent que comença quan fa bon temps i que no té mèrit sortir a córrer quan fa bon temps. Els runners de veritat són els que corren ara al desembre. Vale. I que s'apunten a curses populars d'aquestes i no es fan revisions i moren. Vale. Litus Mayol, per què et mereixes unes bambes, Múnich? Jo me les mereixo perquè sóc dels pocs que mai a la vida hauria parlat en català en un metro de Berlín dient clar, hòstia, aquest tio porta a Múnich, clar, deuen ser d'aquí. I el tio va baixar el diari a Berlín i va dir, no, Múnich són catalanes. Ens hem posat molt transcendentals, Molt bé, no? Això, sense música. Música. Hòstia, ha fet un xiste Mayol sense voler. Sense voler, Hem baixat la Múnica. Molt bé. Per Jordi. tant, Múnich són catalans, per això... Haig de donar la meva opinió? Són més accessibles a nosaltres. Exacte. Jordi, t'escoltem, endavant. Jo tenia una opinió pensada Però i després he pensat una altra que a mi em fa gràcia, però ara acabo de pensar que no fa tanta gràcia. Doncs faré l'opinió del principi. Va, endavant. La pregunta quina és exactament? Per què et mereixeries unes bambes Múnich o per què les utilitzaries? Vale, jo me les mereixo perquè si no vaig descalç i a mi em costa. Jo sóc de les persones que a mi em fa mal a trepitjar el terra descalç. És veritat que hi ha persones que tenen una sola... Són hobbits. Jo tinc no són tacos hobbits, de futbol i tot. Són hi ha les hobbits. persones. Doncs jo sóc una personeta d'aquestes dèbils, de soles dèbil. Vale, Llavors a mi em van bé, les bambes m'agraden. Necessites cotó fluix, no?, a les plantilles. Sí. I angelets i coses. Exacte, sí. llavors les Múnich són molt... A mi em van bé les Múnich. O sigui, còmodes. jo quan me les vaig posar em anaven bé. No es queixaran amb la promoció que estem fent, que estem en una secció d'ells. A part, haig de dir que les que tinc jo... clar, jo vaig triar un model i clar, vaig veure una foto, no? I, hòstia, estan molt guapes, són per anar al row
i petar-ho molt, saps? És veritat que... La gent s'apartaria, entres al Rou, ja entres Ja, com... ostres. És cada que passa... Déu, soc La Déu. gent ja s'aparta amb el Jordi entre el Rou, directament. T'ho dic que tothom que m'ha vist amb aquelles bambes m'ha comentat alguna cosa. O sigui, Però mira, bo, em mereixo positiu. aquestes bambes perquè donen un motiu de conversa. Mira, per lligar. Mira. És molt heavy, és molt fort. Però són- Hòstia, Jordi, que bambas me llevan, ¿no? I jo, claro, tete, vámonos con el pel Corsa. Per qui no les ha vist, mireu el vídeo de l'Instagram, del Twitter o de Facebook. Les bambes del Jordi són unes negres que tenen com puntets blancs, també tenen sola blanca, llavors suposo que el Rou això brilla, segur. Clar, això són les bambes de les estrelles. Exacte. Són les que porta Neymar. Les té Neymar, correcte, totalment, eh? Sí, Les i té Dani Neymar. Alves. No li de fet, deixen Neymar ensenyar... salta tot el patrocini, tota la pasta que li paguen a Nike, només per portar aquelles bambes Exacte. Múnich. Exacte, o sigui, ell no li deixen fer-se fotos amb les Múnich i només el veus amb les Nike, però en realitat a casa seva les sabatilles no en porta les Múnich. Porta aquestes Múnich, igual que Bruno Mars, per exemple. Exacte. Porta aquestes Múnich. De fet, Bruno Mars crec que sí. Que sí, oi? Que són sí, aquestes les teves. Que són aquestes. Perfecte, ens ho creurem, perquè no ho sabem. Ja està, no? Vols que t'ho Després digui direm jo o oients, no? després direm oients. Àlex. És que l'Àlex mai... Aquesta secció seva mai participa. No, Mira, endavant. jo et diré una cosa. Les Múnich crec que no tenen cap vinculació amb... Vincle. Cap estigma, no? Ni són pijas, ni són quilles, ni són brutes, ni són... saps? Són molt transversals. Les poden Com a posar moda, nens, no? Nens, gent gran, gent jove, gent mitjana, gent... dones, homes... Que treballes a màrqueting? Velociraptors... Ja ho tenim. Com que jo tinc aquest estigma sobre meu que m'inciteu, és que m'ho fiqueu a sobre amb aquesta etiqueta de pijo, doncs jo dic, jo necessito unes Múnich perquè és... Per ser normal. Per ser normal. Vull ser normal. Vull ser normal. Perfecte. Vale. Em sembla bé com a concepte. Perfecte, doncs ja podem acabar la secció. T'ha La agradat? regalarem, per això ho hem de dir. Sí. Regalem unes. Vale. Ja està. No, de moment tenim 5 parets que són per nosaltres. Això sí. Sí, ens han donat arribat per nosaltres perquè són el nostre peu. Després això, què s'ha de fer? De posar el peu i aquestes coses, però ja Sí, això ja ens posarem en contacte amb ells o ells amb nosaltres, si volen. Si volen. Val. Si no, elles. ens van arribar bambes a nosaltres? De fet, hem sortejat 5... Hem fet 4 programes ja, aquest és el 5è. Sí. Hem sortejat 4 coses Sí. i els que els hi han tocat els premis Res. no ho saben ni ells. O sigui, que perfecte, fem borrón y cuento nueva y empezamos ahora. Perfecte, no. O sigui, de fet, els 4 programes inicials són els que ens han arribat a nosaltres, no són els premis. Exacte. Mira, aquest, de fet, som 5, per tant, el següent tampoc. Exacte, ens sap greu. En fi, gràcies, Àlex.